Estic molt satisfet de que els programes d'estabilització de la universitat que han funcionat, com han funcionat. També me congratule que en les línies programàtiques de la candidatura rectora se destaque que hi ha que captar més recursos per a programes propis d'investigació i també la retenció del talent i recursos en formació i mobilitat. Qui no compartiria aquestes idees, no? Però també s'ha dit que la universitat és molt diversa, la nostra universitat és molt diversa. Jo vinc de la branca del coneixement de ciències socials i jurídiques i així estem patint una miqueta una situació un poquet tractament desigual, no per la universitat, però sí per la inversió pública. És un fet demostrat que la inversió pública en investigació està esbiaixada cap a STEM, cap a les ciències experimentals, i n'hi ha dades molt acalparadores, com que de cada 605 egressats de ciències socials d'un grau hi ha una beca FPU, mentre que en ciències experimentals són 66. En beques FPI jo he participat en alguns processos de selecció en la sessió presencial de l'Agència Estatal d'Investigació i hi ha un grapat de beques FPI per a ciències socials. Això fa que de vegades ara el que està passant és que no s'estan generant doctorants, no hi ha financiació per a les ciències, en aquest cas en les ciències socials i jurídiques, per a que la gent faci tesis doctorals d'una forma financiada, i fa que no se poden cobrir en algunes àrees les adjudicacions d'ajudants doctors que la universitat fa en els programes habituals. Ja ens ha passat en algunes àrees i, a més, es tracta d'àrees especialment deficitàries, amb més de 2.500 hores de dèficit docent, i això fa que s'incremente el percentatge d'associats fins a un 42%, com està ara a la facultat. En quant a persones, en quant a hores és un poc menor, però també és molt elevat. Això no sols té incidència en l'efectivitat o la qualitat docent, sinó també en l'investigador, perquè aquest personal fa molt bé la seva feina, però no investiga, evidentment, i sobrecarrega el PDI amb vinculació permanent en les tasques de gestió. Bé, jo crec que l'única alternativa és coordinar, jo crec que no queda altra, no és una línia programàtica, és una alternativa única, no és alternativa, és l'únic camí, coordinar la política d'investigació amb la política de professorat. I hi ha que incrementar les beques d'atracció de talent i hi ha que fer, hi ha que dir així, una política de discriminació positiva cap a aquelles àrees que no tenen accés a beques FPI i FPU. N'hi ha àrees que estan superdotades, n'hi ha altres que estan infradotades. Doncs jo crec que hi ha que fer una assignació, una reserva d'aquest tipus de beques a aquestes àrees. Si no, caurem. Caurem no sols en docència, sinó també d'investigació. La facultat de dret, per exemple, està ara mateixa, la universitat és molt diversa, és una universitat molt potent. En 2019 la facultat de dret era la segona a Espanya en algun rànquing, el Times Higher Education, està entre les 4 primeres en 2020 en el rànquing de Xangai, però si no fiquem remei a la generació de personal investigador de base, ja prompte començarem a caure, perquè el percentatge ja és inassumible. Bé, jo crec que s'imposa aquesta tasca de, no de canvi de rumb, però sí complementar el rumb que tenim ara exitós amb aquestes noves mesures per a que aquelles àrees on hi ha un dèficit extraordinari i n'hi ha poca formació de personal, puguen tenir també accés. El que no dona la societat, que la universitat ho complementa per a que tots crescam d'una forma uniforme en la qualitat. Doncs, Rafa, estic totalment d'acord. I, de fet, és un tema que jo fins i tot al negociar la LOSU, que ara està parada, però el nou ministre està amb molta voluntat de tirar endavant, però jo quan hem negociat la LOSU en el grup de treball, que estaven el president de la sectorial d'estudis, la presidenta sectorial de professorat, el president de CRUE, i després estava el vicepresident, que és el rector de la Carlos III, era un grup reduït. Però ahir jo sempre ho he defensat, este paral·lelisme entre investigació i docència. És a dir, la LOSU està molt bé que comence la carrera acadèmica en la figura d'ajudant doctor sense acreditació. És a dir, que no siga necessària l'acreditació per entrar d'ajudant doctor. Perquè si no, és fer la tesi, tots ho sabeu, però després necessites per acreditar-te com a mínim un any havent fet currículum ja, i vosaltres teniu gent que està fent la tesi i sabeu que per acreditar-se almenys això.
Llavors jo ho dia al ministre i ho dia en este grup, si no captem a la gent que vol fer investigació i docència a la universitat, quan acaba i ja el captem, el contratem, el vinculem a la universitat en aquest procés predoctoral, probablement es perdrem. I vosaltres, precisament, en la Facultat de Dret, és un exemple, perquè hi ha àrees en què les empreses, els bufets i tal, se rifen, perquè és gent ben formada. Per tant, vosaltres no podeu ser competitius si a un estudiant molt bon expedient li dieu, val, doncs ara comença a fer la tesi, d'ací 4 anys defenses la tesi, t'acredites i serà una plaça d'ajudant doctor. Perquè en aquest temps teniu dèficit docent i aquesta persona se'n va, i se'n va una via molt més ràpida de guanyar diners. Per tant, efectivament, hi ha àrees en les que o es captem ahir o es perdem. I si es captem ahir, com els han de captar? Pues, si la LOSU partís de la figura d'ajudant doctor, pues tindrem que reforçar els contractes predoctorals perquè estos egressats i egressades ja tinguen una vinculació en la universitat per a fer aquesta tesi doctoral i preparar-se per a fer aquesta carrera acadèmica. I que ja s'introduïsquen en la investigació, perquè ahir és una via per a que facin investigació, que comencen a fer docència, que després ja en la plaça d'ajudant doctor continuaran. Per tant, jo també ho vaig dir en aquest grup de treball i ho demanàvem al ministre també ja sempre, que tenen que augmentar els contractes predoctorals a nivell de l'Estat, a nivell del Ministeri. Però és cert que no totes les àrees estan igual considerades. Entonces, com en altres coses que fem, en la universitat coneixedora de les diferències, tindrem que reforçar en aquelles àrees on veiem que el Ministeri no ho cobrís o no ho cobrís suficientment i està la necessitat ahí. Però la via és aquesta, és en paral·lel treballar l'entrada a la universitat per investigació, per docència i investigació. I té que ser la via predoctoral, si no es perdem. Jo estic totalment d'acord en això i farem l'esforç i ojalà tinguem un millor finançament per poder-ho fer millor, però si no, en els recursos que tinguem farem el que puguem, des de luego, perquè això ho necessitem, perquè si no ens descapitalitzem de persones valuoses per a fer aquesta carrera acadèmica. Es perdem abans de que puguem fer aquesta carrera acadèmica. Además de incrementar el número de contratos predoctorales y postdoctorales, que lo hemos hecho, pero claro, dentro de las limitaciones, la otra posibilidad, y estaba un poco en relación también con lo que decíamos antes con Belén, es el incorporar talento. Hemos aumentado muchísimo los contratos de excelencia, fundamentalmente Cajales y ahora con el programa CHEN, los RCs en algunas áreas. Y lo que sí que quiero que quede claro, sobre todo para las áreas de sociales o de humanidades, es que el programa Cajal, en este momento estamos pidiendo posibilidad de plazas en todas las áreas y no pedimos cofinanciación, porque eso antes sí que limitaba mucho en las áreas que tenían más ingresos y era más fácil de cofinanciar. En este momento no las tenemos. Entonces, además de intentar estabilizar o crear nuestros propios investigadores, podemos intentar atraer investigadoras de otras áreas, incluso aunque no nos lo hayan pedido inicialmente, e intentar traerlos a la Universidad de Valencia. Y luego ya sabemos que en principio los estabilizamos a todos.